Hola i benvingudes a CAPS, l'Associació Catalana de les Famílies i Persones amb Sordesa. A CAPS som una entitat sense ànim de lucre que fa 30 anys que treballem pels drets del col·lectiu i per la seva plena inclusió social, educativa, laboral i cultural a Catalunya. Ho fem, d'una banda, incidint a nivell polític i social per fer arribar la veu i les necessitats de les persones amb sordesa i les seves famílies a l'administració. En aquests 30 anys de feina, constant i incansable, hem aconseguit grans fites. La prova a tots els nounats per detectar la sordesa, que ens ha permès, en cas positiu, posar fil a l'agulla d'inici per a un millor desenvolupament de l'infant. També hem aconseguit posar a l'agenda política la urgència d'un sistema educatiu inclusiu i d'un model laboral català que normalitzi la contractació laboral de les persones amb sordesa. Estem fent tot per aconseguir l'accessibilitat en tots els entorns perquè cap persona sigui ni se senti discriminada per la seva sordesa. I també continuem reivindicant el dret universal als audiòfons i als implants coclears. També ho fem amb la feina diària que fem a CAPS, acompanyant a les persones que han nascut amb sordesa i també a les que han perdut audició. Persones de totes les edats que aquí tenen el seu espai, la seva entitat, i acompanyant també les seves famílies, que sempre han estat motor també de la nostra associació. Et convidem a seguir-nos i conèixer tota la tasca que fem.